és l'economia humanitzada? És una nova manera d'entendre l'economia amb una escala humana. Ja hem perdut una mica el seny i es tracta de reconduir això i fer una economia que s'adapti a les necessitats de les persones i que ens ajudi a ser més feliços. Quins canvis cal fer? El primer que ha de canviar és l'empresari i ha d'entendre que ell ha de disfrutar fent la seva feina, ell ha de gaudir fent la seva feina, ha de ser feliç, ha de fer un producte que li agradi, ha d'estar apassionat pel que fa, ha de gaudir del que fa i després aquesta energia la passa a tot el seu equip. És a dir, aquest mite de l'empresari així com un tiburó dels negocis, això és història passada. Hi ha un nou tipus. Encara n'hi ha molts, però això està canviant. El ritme que portem ara de degradació del planeta, inclús de degradació de la societat, de les relacions socials, no és bo. Per tant, hem de canviar, hem d'anar a una economia de mercat, però amb valors humans.